Tu tens mal nom? Sí. O sigui, tots tenim mal nom, no? Hi ha gent En que... els pobles jo crec que abans les tot el món ciutats tenia igual mal ja no nom. tant. Sí, és fill de... No, jo t'he dit per una cosa, perquè ara en els cognoms tu no eres capaç de seguir tota la trajectòria familiar, cosins i tal, però amb un mal nom està per damunt dels noms, eh? Vull dir, series... En un poble eres capaç de... Jo, per exemple, parlant del meu cas particular, el meu germà se'ls coneix tots, el meu poble. I els s'utilitza. O Matías, sí. Vull dir, clar, les converses a casa és del fill de no sé què... I jo també els conec. A mi quan em diuen fulanito, tal, Matalastraga, en Quatre Caires, em sonen. Matalastraga. Sí, ara el contaré, Matalastraga. Matalastraga, què collons és Matalastraga, tio? Matalastraga. Que sí, Matalastraga, home, eixe que és el fill de Quatre Caires. I dic, és que Quatre Caires sí que em sona, però... Malastraga i Quatre Caires. Sé que sí, i tens que parar-los a la quarta o quinta generació... De coses, perquè ja m'he perdut, no sé què són. Matalastraga. Què collons? Matalastraga era un home... no sé si viu o no, la veritat. Bueno, algun Matalastraga... Anava a collir. I a l'home, pues, jo què sé, pues, no li agradava molt, puc entendre, en ple hivern, la fred que fa, plovent. Entonces, ell vivia a prop del bar on quedaven els collidors. En el bar quedaven els collidors antigament a anar. I aleshores els companys, des de baix, el sentien cridar: Matalàs, traga'm, me caguen, Matalàs, traga'm. Matalàs? Traga'm. I de Matalàs, traga'm, Matalastraga. Matalastraga. O sigui que l'home no us volia el cert per collir. L'home no, de cap manera, i a més ho verbalitzava, però bramant de bon matí. T'ho imagina't els companys, i d'ahir Matalastraga. Colló. L'ingeni no té límits. Però tu en tens cap de familiar teu o no? Jo sóc el ferrer. Evidentment un ofici, no? És complicat de dir. Jo soc sardina, I també és d'un ofici, perquè ma abuela portava la sardina al poble de dalt, era un poble dins de Benicarló, a Càlig, no? I aleshores, quan arribava la gent deia, ja ve la sardina, perquè portava el peix. Clar, I la sardina hi ha alguns que són... Després es fan variacions. Per exemple, la meva germana era la ferrera. Clar, del ferrer la ferrera. El meu germà era el ferre. El meu germà era sardina i jo era saitó. Veus? Clar, es fa. I, hosti, n'hi ha alguns de molt bons, I jo ferreretes. Cada un té la seva... La ferrera, el ferrer, el ferreret. Clar, jo era menut, ferrera, ferreret, ja sabia qui era. I ferreret. Jo també, però clar, el nom gremial de tota la família. Era el nom gremial de tota la família. Jo n'hi ha un que a mi m'encanta, el meu poble, bueno, no me'n recordo de molts, però els aniré buscant, i la gent que em busca també. Gela Cristos. Oh, això és boníssim. Gela Cristos. I tu dius, aquí... collons, perquè ahí sí que li ve la paraula, i li poses Gela Cristos a un... Que això d'on ve, no? No posaries Cristos al congelador. No posaries ni els lleparia de tal. Gela Cristos és... Perquè és que també té un humor. Gela Cristos és el que va davant de la processó amb el Cristo. O sigui, el que li passa l'aire per ell, no? El que talla l'aire de la processó. El que obri. El que obri, eixe gela el Cristo. Entonces, Gela Cristos. Hi ha que ser... Però qui el posaria? Ingeniós, però hi ha que ser cabró o cabrona per posar aquests noms. Què és? El fill de Gela Cristos, no? Hosti, que és el que porta el Cristo d'Alba, que sempre és un. Això sempre és un. Hi havia un que era el meu amic, l'Abanderao. Abanderao. De la banda de música. Clar, que això n'hi ha tots els pobles. Que això també és mal, perquè a més es dient despreci. L'Abanderao, perquè no toca instrument. És que, bueno, ho va tocar tot. Eixe va tocar tot, sobretot percussió. Però Dios no l'havia llamat per ese camino. Exacte. Correcte. Ja ni la dictadura del 2x4, ni del 3x4, ni del 14x7. Eixe era... Però marcava el pas en el pas doble al carrer, L'Abanderao, pam, pam, pam. No, sí. I els passos. Passos, sí, marcar el pas. Jo en tinc un altre, Quatre Caires. Explica, per favor. Quatre Caires, eixe sí que crec que viu. Quatre Caires... En el bar, és que la vida passa en un bar. Pues tu imagina Quatre Caires en el bar. Està en la que està sentat, una per al braç esquerre, una altra per al braç dret i una per la cama. La cabeta que la també tenia. hi ha la versió, dos per les cames, una per estar sentat i una per estar... I una altra pel braç. El braç dona igual si era el dret o l'esquerra. I entonces algun geni, perquè això és algun geni que se'l veu ahir, diu... Mira, Quatre Caires. Mira, Quatre Caires, no té brau. Ahí estàs dient-li de tot. Estàs dient-li que la gossera se'l menja pels peus. Che, tio, senta't bé. Això és molt bo. Eres una pena de persona. Això és molt bo, però pel que el veus. Clar. Perquè els altres no els veus, però no, eixe te fa forma, Entonces, Quatre Caires. Quatre Caires. Després hi ha algú més comú, les femelletes.
A veure, home, ja tens pistes, però Bessitones. les femelletes, lo bonic és... Però la femella del petard que es tira... No, Lo bonic són les generacions... Eren 7 germanes, val? Està ahí bé, les femelletes. femelles, bueno, sí. Aquestes 7 germanes després tenen família. Totes dones. També, Sí. I no va ser hasta la tercera generació que va haver un home. que arriba un home. Entonces, la genètica ahí, vamos, les femelletes estava imposant-se, però a més no poder. Però el xiquet tot bé. El xiquet tot bé. Això, jo no ho sé. Hòstia. És el único entre los únicos, el elegido. I ja està, només no em va tindre més. Ara m'interessa a mi l'estirpe eixa, eh? Ese estil... Tanta dona. I per tant, si tu dius femelletes, perquè clar, hi ha famílies, pues són 3 germanes, són 4 No, germanes. però ell no és el masclet. Eh? No és el femelles i el masclet. A ell li havien d'haver posat, jo crec que un nom ja propi, no? L'únic. Josep, l'únic. Protos, el primer, the only one. Tu de qui eres? I tu de qui eres? I tu de qui eres? Tu estàs segur de que ves d'ahir o n'hi ha hagut alguna Hòstia, errada? en els malnoms n'hi ha... Hi ha tot un pou de sabidoria popular. Al final jo crec que és quan posem tot el nostre ingeni al servei d'una... Aquesta gent hauria de fer marques de productes. Tot el teu ingeni està al servei Quatre de definir cadires. com és una persona. 4 cadires, I la seva manera d'estar en el món. això és. Això 4 és. cadires és una manera d'estar en el món. N'hi ha algo més Ocupes gràfic. un espai. N'hi ha algo més gràfic que 4 cadires. Eixe guanya avui. Eixe guanya avui. Eixe guanya avui. El Eixe deixem guanya ahí. avui. Tenim guanyador. Solano y Tur, una parella de 2. Un programa on l'humor ens busca a nosaltres. Ximo, Digue'm vostè. tinc una pregunta per a tu. Mira, això no era un programa de tele. Això era, sí, Ostres. pel president. Que val un cafè? No, no és això. No sabien. La pregunta és la següent. L'altre dia anava pel carrer i vaig veure a un retor en la sotana. Encara? La primera pregunta que vaig fer va ser això. Encara? Ostres, encara n'hi ha amb sotana, sí. No era això, però com sempre dic, al mateix preu te'n puc fer 2. Una va ser, encara? I l'altra dic, ja no dic si t'entra... Si vols pixar, el rei, com un senyor en sotana pixa en un urinari públic, per exemple? Home, les sotanes tenen botons. No, Sí, les sotanes home, tenen deuen botons tindre. perquè jo portava una sotana en un espectacle val. de teatre i aleshores tenen botons. I suposa que se desfan. De tota manera, també, si tens una cosa... Era hasta els peus, no de, sotana. clar, t'arromangues, però clar, com te l'aguantes? És a dir, Les enagues. no, això és un altre tema, perquè les sinaues, els mirinyaques i les mantes, tu imagina't Quina cosa ahí. en les falleres, Sí. però a banda, el president de les falleres te porta a Versalles, no? Tu veus Maria Antonieta i les falleres, no? Més o menys van vestides Te'n igual. recordes quan les falles eren en març? I te'n recordes quan hi havia falles? Ara són en setembre. Això ja ho veurem. Mira. Bueno, les enagues... No, vull dir que el capellà baix porten pantalons, els capellans. O no? Depèn, si és estiu... Clar, si és, o sea, És que- els capellans escocesos no en porten mai. Me vas posar votant, no ho sé. Però, clar, Home, sí té un tema. pantalons alguns en portaran. N'hi ha molts que no són aficionats a portar pantalons. Mira tu, aleshores, jo crec que en Boston, i mira que en Boston fa fred, no portaven. es veu que n'hi havia un fum que no... És un tema seriós, sí. Però no, el tema, jo suposo que s'espaterraran una mica Sí. i si el pèndol o sigui, té una certa incidència cenital, Però vull dir, com ho fas tu, això? el xorret caurà com el dels machos, no? Cobrixes tot l'urinari. Cap I avall. si cobrixes l'urinari? Ah, no, jo pensava de pixar per ahir. Clar, pixar per ahir? No, pixar per ahir vull dir sense anar a un Al pixador, bar, vas sinó al bar. t'agarra un apretó contra un arbre. Ah, va, bueno, anem a veure diverses Jo- versions. Això pot ser una. En Versalles, per exemple, que deien l'altre dia vaig llegir, un dia vaig llegir, no sé quan, que la gent pixava pels racons del Palau de Versalles. Què millor que això? No, o sea, allí se llevaven el que portaren, se treien el Clar. que tenien entre les cames Sense i bolquers. res. I les senyores, això és molt bonic, és un detall molt bonic, Sí. portaven un llibret que posava Voyage au Pays-Bas, viatge als Països Baixos. Podeu posar-li les cometes que vulgueu. I això això el que posava? era un orinalet Mira. fet com un llibre que s'obria, ahir elles s'alçaven més o menys el que podien, s'ajocaven, en francès s'ajocon, Le jocon.
La Joconda de Monsieur Da Vinci Oui. i la Joconda perquè estava a Joco. Sempre està ple de xinos davant, no pots veure-la. No pots veure-la. O els japonesos. Doncs, eixe home, estic tocant així, no t'han punxat, no? Perquè t'estic tocant el muscle i no... Ara, tu t'imagines, Ximo, que uno diu els xinos i els japonesos són igual. Tota la vida s'ha dit, així. Igual que nosaltres els danesos, clar. Exacte, som tots iguals. Cagats. Mira, tu pareixes danès, Ximo. Tu sí que pareixes danès. Gran danès, sí, viking. Escolta, gran danès. On estàvem? No, el Voyage au Pays Bas, en el viatge als Països Baixos, era un llibret que portaven, que obrien, tenien un orinalet i xas, allà ho feien. El tema és de, i què feien amb això? Ho abocaven en qualsevol racó, tio. Clar. No hi havia clavegueram. Tu t'imagines l'olor que faria el Palau de Versalles? Hi hauria gent allí fregant tot el dia els pixats de tota aquella gent. Però l'olor que faria... Una pudentina, no? En general, les ciutats... Era com una granja de purins. Això... li posaves música i tota la cosa... Home, si estaven tots els músics de Versalles tocant, te podies petar i tot. No passaria res. Les amistats perilloses és la pel·lícula esta que parlava. Tu tens orinal? Tenies? Ma abuela tenia, me'n recordo que sempre estava baix del llit, l'orinalet, per si tenies l'apretó. Escolta, molt còmode. Jo de menut en tenia... Sí, home, tinc l'orinalet dels xicotets, clar, que van en l'orinalet, però no és l'orinal de baix del llit. Tenia un sentit, tio. La bacenilla. En ma casa dalt feia una fred, saps? Feia fred. Bueno, feia fred en hivern. Que se t'encongia el piu. No cal que m'ho expliqui tot, no? Fred, no. Que en estiu no feia fred, en hivern. Feia fred de que estaves així tapat i quan arribava al matí que havies de treure la mà per a regular la temperatura. Per a donar-li la llum, sí, clar. Per a dimable. No, el que sí que teníem a casa era... Això era flipant, tio. A casa tenia un timbre per avisar baix. Veus? Al servei. Però no en teníem. No teníeu timbre o no teníeu servei? No teníem servei. Ma mare, pobra, ma mare. Però tocàveu el timbre i vos feu la il·lusió de que pujaria. Si n'haguera cel, hauria d'estar allí segur, algun lloc així. Pues tu tocaves el timbre i sonava baix. Però jo t'ho dia perquè tu tenies que ser molt agosarat per a traure un poquet de la mà i feia una fred de collons. Aleshores, tindre l'orinal no venia mal. El lloc més fred d'Europa és València. Creuar el corredor hasta la quarta de bany era un constipat, possiblement. No, sí, és que fa fred. Vull dir, les cases... No, és que no fa mai fred, només són 10 dies. I una merda. De novembre a març, te geles. Ja no n'hi ha fàbriques d'orinals, no? Ara fan els xinos, no? Bueno, però fan en fàbriques, sí. No els fabriquen a mà. Faran de tot. Faran bacenilles de tota mena. Ara que dic lo dels xinos. Què ha passat? Ja estem. Ara que dic lo dels xinos. És que has recordat del pet? No, va relacionat un poc. Ah, sí? Tu alguna vegada has pixat en un retor en la sotana, ja el dic jo que ho té malament, en un urinari de canal? I dius... Què és un urinari de canal? Aquesta és la gran pregunta. Què és un urinari de canal? Crec que en Estats Units també n'hi ha en alguns llocs, també. Bueno, i en Xina, i n'hi haurà en més països. Estàvem en un mercat, val? En Xina, d'això que venen coses. On hi ha rates penades que infecten? Sí. Un mercat d'això, sí. Un mercat... No, en aquest cas no era d'alimentació, que vaig estar en algun. Era un mercat de roba i coses. I entra un apretó, i ahí n'hi ha... Passa. I n'hi ha urinari, i l'urinari era un espai tancat, val? Que tenia, com si foren cel·les, val? En un forat, però la qüestió no era... Com això, un comú d'això que coneixem? No. Sí, però la gran diferència d'això és que això no anava al forat, sinó que això anava a un canal, ahí està, urinari de canal. I això eixia fora? I això, jo no sé on anava, perquè no vaig voler investigar. No vas voler saber si això anava embotellat o era granel. Però la qüestió és, quan tu estàs ahí... Que no pots més. Saps? I en aquest cas, si és el cas, t'has d'emponnar. Sí. Perquè has de mullar una altra cosa que no te pertany. I tu imagines la situació. En la sotana. En la sotana. En Xina no hi ha... Els capellans estan... Imagina que jo hagués assegut un retor en missió. La sotana me la romangui i me la poses nugada damunt del cap en un floc per no banyar-la. Exacte, és com una col. Sí, tens a agarrar. I quan estàs ahí, veus passar... Algo que no és teu. Que ve del costat. Un transatlàntic, tio. Mira. Te dona per aplaudir. El del costat.
I dius, bravo, machote! i dius, esta experiència jo no la I després veus necessitava. una linda senyorita, que és ahí tota fina, i dius, senyora, això és seu. Dius, esta experiència no em feia falta en la meva vida. No necessitava jo tindre aquest record. L'estàs contant. Per això. L'estic vivint. Perquè ho he de traure. És que quasi necessita la visita al psicòleg, Ximo. Ostres, Urinari- el transatlàntic de la vella senyorita del costat. Urinari de canal, què et pareix? Ah, pressió. I el tema és... Existeix. Això on va? Això va a algun lloc, això no es queda ahí. El pròxim viatge, si vaig, ja faré la investigació. Fes la seguida. Deu anar tot al mateix. Fes la seguida. Deu anar tot al mateix. En algun lloc fa cap. En lloc de forats individuals. Si ho penses bé, És el mateix, està però... bé. És un poc un Benidorm. Vull dir... Home, Espera. intenta arribar a una conclusió, Sí, com té. que igual m'ha precipitat un poc. Però, no, vull dir, en lloc de fer moltes cases en horitzontal, és a dir, fer doble de vàters en un forà cada un i cada i un clot, en merda en cada lloc. És un per tots. A uno centrat. Què pareix? Vaig ahir a l'urinari de no, ves a l'altre que els submarinos Vas són a la més finca, graciosos. vas a la finca i bé, però això és el que passava... Passava molt, Però bueno, jo el retorn, tu dies, em pot anar al carrer, vale, això te l'accepte, però en un urinari públic, que la té que pixar, per exemple... Home, això us deuen ensenyar als seminaris. La teva sotana era de... Sí, era... Era de trets o era real? No, era real. I Entonces... vaig demanar un capellà perquè havia de fer un espectacle en el qual hi era una sotana i... En aquell moment va ser quan va entrar a tu el desig així tan irrefrenable que mos has contat de cardenal? De ser cardenal. No, això venia dia de naixement. Jo vaig néixer amb aquell posat cardenalici. I quan vas posar la sotana, com estaves? Què tal? Molt bé, me trobava molt bé. Sí, el trobaves a gust? Sí, a veure, a mi anar en falda m'agrada. Sí. No ne tinc. Per què? Però no ne tinc per una qüestió de costums. Per què no apoguem per la falda, Ximo? Perquè, per exemple, ara el pantaló, ara a l'estiu... És un fer la mà. Està tot apegat. És un fer la mà. No, i aleshores la faldeta te donaria... Com hauríem de una vidilla. Com hauríem de fer la... Perquè, clar, has de portar algo que replegue per la falda, perquè tu, a l'hora de això... Per això, com les dones, se ho agarren bé, la falda, pum, s'aponen, ja ho... Vols que aboguem? Hem obert a apps en este programa, ara per què no proposem... Per la falda. Per què no proposem una falda per a l'home? Clar, que no siga l'escocesa, que ja està molt vista, una falda valenciana. No, l'escocesa no, l'escocesa... El kilt... El kilt ja té un altre raigo. Eixa no sé si l'ha contat, crec que no. Conta-me-la. No te talles. En Escòcia estàvem en la isla de Oban. Oban no és una isla, Oban està en la península, val? Que té un whisky molt conegut allí. I d'ahir anàvem a Iona, que és una de les illes més menudes d'Escòcia, i per on va entrar el cristianisme no sé quan. Veges tu? Per allí va entrar? Allí eren 4 àrabs bed and breakfast i n'hi viuen allí uns pocs. I hi ha una església que en aquell moment estava working in progress, estava obrant-se i al mateix temps wedding in progress, hi havia uns casant-se. En el viatge en el barco des d'Oban fins a Iona, nosaltres estàvem en els de la boda. Ei! Bueno, vam anar fins allà, ells van anar a casar-se, nosaltres vam pegar la volta per la illa, que era menuda, i quan acaba, ells fan la cercavila per la illa, que jo estic ahí fent fotos, en una persona n'hi havia molts turistes. Eres tu, el representant. Se ho van prendre bé, en aquell moment, i pugem al barco, i jo parlant en el padrí faig mitja amistat. I portava la falda. Tot bé de la família. I li faig la gran qüestió. Baix porteu alguna cosa o no? I em diu... La meva família sempre ha carregat fort i això està per ensenyar. Em diu, jo no. I mals aixina i mostra l'anca, era molt autèntic. I fa... Una anca vikinga. Blanca com la paret. El sol em pegava. Sense estuco. I ara passa per allí un xiquillo de la boda, un nebot seu. Diu, però esto ja no fan igual. I li alça la falda. I què? Efectivament, portava calçotet. Són escocesos de segona. Vam acabar fent-nos fotos en la nòvia. El nòvio fem-nos la foto al padrí. La nòvia portava pantaló. I a la meva germana. El mateix viatge de la meva germana. Que vaig contar jo. Ja era coneguda en aquest moment, allí a l'illa. La meva germana ja era famosa. De fet, té una rotonda. Sí. La rotonda del South Pet. La rotonda de South Pet. I està així l'anecdotari de... No, però està molt bé, escolta. Molt bonic. D'orinari de pets. Solano i Tur. Parlem de tot i no res. És el moment de... Este home, com li diuen este home? Bruce? Bruce Springsteen, de Cos. Tu i jo tenim problemes amb els noms. Sí. Acabarem parlant com Matia, que deia allò d'allí, no?
I tu dius, Ens hem convertit en la nostra abuela. Sí, això de l'altre... Sí, allò de, ves allà i agarra'm allò d'allí. Sí, I tu dius, ostres, això em costarà una D'això mica, no, tia? D'això no, el d'això. El d'això. Pues jo ho dia perquè, ja que estem en Amèrica, la cuna del cinema. Ximo, crec que podríem parlar d'allò que ens transmet el cinema, d'aixes coses que passen en les pel·lícules. Que dius, com pot ser que sempre passi el mateix? Bueno, perquè tenim ja una cosa que ja la tenim instaurada en el cap, no? Que és que tota la vida ja ens passa com una pel·lícula americana. No ens passa com una pel·lícula europea. A ningú li passa com a Roig Blau del Krzysztof Kieslowski, no? La vida. La vida te passa com El Padrino, la vida te passa com Goodfellas, la vida te passa com una cosa d'aixes, no? Per exemple, arriba un senyor o una senyora en el seu cotxe, a on vagin, i el primer que fan què és? Aparcar davant de casa. En el segle que siga, La puta és mare. Harlem en els anys 30 o és ara mateix Julia Roberts que arriba en un cotxe. O en Nova York, arriben Sí, és allí veritat, i no, tenen és veritat, pàrquing és veritat. davant de casa. Diu, És veritat. quins collons? És veritat, absolutament. No, sí. Se'n van al cotxe, hi ha un cotxe abandonat enmig del no-res, i en si la porta del cotxe està oberta. Això per a començar, que es veu que no tenen el mando. No, que siga. no són de clau. I després agarren i baixen I les claus estan ahí. la coseta eixa... Com se diu això que es baixa? Això... El parasol, no? És un parasol? El d'això? El d'això. Però la gent sap, o sigui, quan... La llengüeta eixa la del llengüeta eixa del de Sidal, cotxe. que algunes tenen l'espillet per mirar-te i pintar-te. Això quin nom tindrà, Això Redeu? no és parasol, això. No està així Augusto Fernández ara, perquè si no li diríem... Senyor Augusto... Ni està així tampoc Ni Henry cas- Ford quan li ho encarregava als fabricants, ho feia tot ell. Això tindrà Feu-me un nom. parasol, un Feu-me Stop the Sun. No, Stop the Sun No- no seria. Bueno, podria. Feu-me un Stop the Sun. I aquí li s'ocorreria Un parasol. posar l'espilla ahí. Per què collons vols tu l'espilla? Perquè si estàs condent de vies a l'espilla anem No, perdona, malament. tu saps que Audi... Estic fent publicitat a veure si ens posen el programa. Me gusta conducir. No, això era BMW. Ah, sí? Però Ah. Audi va fer uns cotxes, un Audi d'especials per a dones, això és així, Especial per a dones. especials per a dones que tenien per a sus cosites, per a les pintures i per a tot això, però el detall més graciós, supermisògin, que el varen retirar del mercat i tot, és que no es podia alçar el capot. Estava atornillat, perquè diu, ells van pensar, cap dona en la vida ha alçat el capot del cotxe per a mirar l'oli. Per tant, la computadora del cotxe te deia, porta-la al taller. I allí ja I sabran ahí què ja fer. s'apanyaran. Ja s'apanyaran. Eixe gent ja no treballa a Audi, estic segur. T'imagines que estava allí, ja ho tinc, anem a tatxonar, A tatxonar això perquè això produeix vibracions en el procés de tal, jo què sé. i les Per dones quan- estaran, diran, quin missatge més positiu que m'has enviat. Com hem arribat així? Sí, per no, clar, la llengüeta. el parasol, la llengüeta eixa, on estan les claus. Pues tu te'n vas i el fa falta, baixes la llengüeta i tens la clau del I tens la cotxe, clau del cotxe. que no sé per què s'aguanta allí. No, si tens un mando gros, no cap. I no has de buscar-la tampoc, Fas, No, pam, per aixina tires mà I en ja mou. i el cotxe mou. No fa gang, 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 gang. No. Tu tires a entrar en casa en qualsevol lloc i la porta està oberta. Però, I la primera, perdona, però la primera del cotxe està posada. Tu has vist com ixen? però mai fan, quasi mai No, tenen, no, no el passa això No que... calen perquè són automàtics, són americans. És veritat, No, és són veritat, cotxes és automàtics, veritat. aquests no calen mai. Però és veritat. Això. Però són cabrons, perquè tu ara, el que el dic jo, tu En vas casa a també te qualsevol passa. casa i està la porta oberta, i ja la gent entra i de cop de repent està uno al seu menjador i li entra uno per dins de casa, que són col·legues. Però Sí, ha obert la passa, porta, està ha obert. entrat, se'n Si va a la fora nevera, un poble d'Extremadura, no? Que encara passes per dins per passar se'n a va a la l'altre nevera, carrer. s'agarra una cervesa i sempre està la casa oberta, sempre hi ha gent per allà dins i ningú s'estranya. No. Entren dins del teu menjador i estàs ahí de puta Què tal, mare. Joe? Bé, passa a l'altre costat. M'alegra Tira. de veure't. Ara, tu estàs fugint. No, no, és que tens darrere que van a matar-te. Fan un plànol el primer d'un ganivet a la cuina. O tens que un està sol. mostre. I després del ganivet, tu estàs sentint la tele allà al menjadoret, I se sent que cauen uns goig o alguna cosa, algú entropessa. Hi ha algú que diu, ostres, Comences què està a fugir, passant? Comences a fugir i I en ta casa la no pots porta obrir està la porta. tancada. Me cago en La porta està puta tancada. mare, Me caguen tot. Com És pot ser que en veritat, ta casa... això I les claus? Busca-les a la llengüeta del cotxe. No. I comences a embolicar-te. S'enganyen de claus. Quan ja obrin, se'n van al cotxe, que esta vegada sí que està tancat. Sí, ja tens pam, collons. pam. No. Sempre te'l deixes obert. Hi ha un i ara te'l tretxo de la deixes obrir. pel·lícula que t'ho ha tancat Sí. tot abans de que eixires. No sigues moniato, no te'l deixes per cert, i això no té res que veure. Ahir estava en consum i em va agradar molt una frase que van dir. És de la megafonia? Sí, o... en valencià. Van dir, No, ja serà carabasses i moniatos de temporada. Ja sé que no té més, però té un doble sentit, em no? va vindre al cap doble de gent. Té un doble Em va vindre al cap. I ho van dir en aquest toc, carabasses i moniatos de temporada. Crec que no.
Crec que el xico va ser més... Martí, per favor, això dis-ho neutre. Carabasses y moniatos de temporada. En la secció de verdura i fruita. I no se va sentir. Però jo en el meu cap vaig pensar carabasses i moniatos. Igual que lo del WhatsApp, que t'escriuen un WhatsApp i dius serà cabró este tio, no està dient res de l'altre món, però tu t'ho imagines mal en el teu cap. Perquè no hi ha comes, no hi ha punts, la gent està donant massa coses a la imaginació dels altres. Escolta, escrivim bé. Claro. Escrivim bé una miqueta. És demanar tant, això? Dona confusió. Però estàvem en les sèries americanes. Posem totes les lletres. Perdona, estàvem en les pel·lícules americanes. Estàvem fugint de casa. Hi ha un detall que te volia comentar, i tu que eres un gran cinèfil, me l'aclariràs, perquè jo encara que em dediqui a això, no sóc un gran cinèfil com tu. Ha canviat, per favor, posa veu d'eixa gent que ha begut una miqueta de whisky a altes hores de la matina. Tens un cigarro per ahí? La manera de menjar en les pel·lícules ha canviat. Ah, sí, això és un tema que... Sí, m'agrada, Ximo, que... M'agrada que em facis aquesta pregunta. M'agrada que em facis aquesta pregunta i ser tan snob. Sí. Vull dir, ara la gent menja frugal. I la meva teoria, basada en estudis... Una de les teves teories. Estudis acurats, està el MIT, no? l'Institut de Massachusetts també ha fet alguna cosa, ho fet en col·laboració i tot això, però la meva teoria és que en els anys 70 i 80, en les pel·lícules aquelles que veiem, la gent com vosaltres, que ja teniu una edat, John Cassavetes. Aquelles pel·lícules de 70 i 80, la gent menjava molt i molt de pressa. Però allò més impressionant és que no paraven per a menjar, el menjar no era per a disfrutar. És a dir, tu menjaves mentre estaves fent coses i xerraven. Això és molt anglosaxó, no? Sí, i menjaven, però allò bonic és que no tiraven el menjar, sinó que podien dir que quedava hasta atractiu. Entonces tu en ta casa, en Europa, en la vieja Europa, o en València, estàs en ta casa en el viejo... Això és la abuela Europa. En la vella València, estàs en ta casa en el silló i veies aquella gent menjant en les pel·lícules. Una pel·lícula darrere una altra. I tu t'entrava ganes de començar a menjar també i a parlar. Però clar... En contra de lo que deien els nostres abuelos. Se te quedaven els fideus en la barba enganxats. No mengeu mentre parleu. Claro, però és parlar, perquè tenien els nostres abuelos que havien patit fam, tenien un sentiment cap al menjar, de la importància que tenia, el respecte que hi havia que tindre. Els americans ja anaven sobrats en els 70-80. No han patit mai gana. Aquesta gent no han patit mai gana. No tenien això. Entonces menjaven com si s'acabara el món a pressa i xerrant i no queia ni una molla. I el plano allí fixe, i la boca sempre plena i sempre totes les paraules. Que subyace. No, però això ha canviat. Abans sí que feien els planos així en el cinema. Això és la meva panxa. Veus? És que estem parlant de menjar, i ja m'està entrant una gana... Quins micròfons tenim, No sé per què, estic veient tota l'estona Danny DeVito, que no és d'eixa època, està per així, però veig a Danny DeVito menjant, no sé per què veig a Danny DeVito? I ara igual d'alt que ara, ja no ha crescut més. Però jo pense que menjaven així i estaven incorporant-nos la cultura del fast food, ara estem en el slow. Però entonces era el fast food, és a dir, no t'apares a menjar, tenim massa coses a consumir, el capitalisme està per damunt de nosaltres, hem d'anar com una moto... Tot això ho pensaven? No, home, tot això ho feien perquè tenien la càmera a posar... Això ho va pensar jo. Posar un traveling valia massa diners, escolta, conta-li tota la trama que li tens de contar mentre menges, no facis elipsis, no? Sí, però jo... Una cosa és el llenguatge cinematogràfic i l'altra és el que tu estàs transmetent al que està veient. I el que està veient és el menjar no és important, no hi ha que disfrutar, hi ha que consumir. És a dir, això és una cosa que hem de fer... Que passa per alimentar la màquina. Has de menjar alguna cosa. En veritat jo tinc que estar produint tot el rato. Hem d'estar tot el rato. Fixa't en un detall també, El menjar ha canviat, però el beure també. Abans, en Mad Men, per exemple, en la sèrie, no? La botelleta. La botelleta que se'n foten 2 o 3 al dia i no van mamats. Això els tios tenen el fetge com el d'una oca francesa, no? Però ara ha canviat. Oques grasses. Però ara ha canviat. Ara beuen vi. O sigui, les marques ja no les veiem, però... No? Ara el matrimoni també ne beu molt, O sigui, a l'eixar de l'esprà s'agarren cada mamonera... Perquè els americans, això sí, la correcció política, si ara la tenim fins al límit en tots els llocs, en Amèrica, fumar no. Fumar abans... Fumen és malos. Bueno, això ja fa temps. Als anys 70 van començar a deixar de fumar. I ara si fuma algú és el malo. És a dir... Sí, algú que no... El malo. El roïn. Però beuen vi.
Veuen bé les sèries. abans que dius tu, Mad Men, perquè era l'època, el context de l'època, tots tenien la botella de whisky, de ginebra. Però molt. Que cabrons, es treien ahir la botella, va. I a més, això també passa molt en les pel·lícules americanes. Estan estressats i què fan? No se'n van a córrer o jo què sé, o se'n van, pam. o se'n van i es masturben, que potser poden relaxar-se més. Clar, no. S'estaquen un whisky, en aquella època un whisky, ara un vi. I la botella de vi, pam, I oberta. se conten el monòleg. Foten això i després Sí, ja va sí. el monòleg de vaig a contar de quan jo tenia 14 anys i de què ve tot. Sempre tot ve de quan tenien 14 anys, de la mare que els ha parit, tio. Tots tenen traumes, no es passen tio. les coses de normal. Es No. passen les coses perquè als 14 anys tots van patir una violació, Sí, tots tio. homes, dones, animals, pedres, coses... Sí, per Una l'amor de cosa que Déu. també és molt típica també és estar en una situació dramàtica i o l'assassí va matar algú, o jo què sé, Sí, situació un drama, dramàtica. un drama. I de cop repente el conta una història. Tu saps què feia? Em vaig trobar una tortuga damunt d'un pal i comença a contar-te una història d'alguna cosa que dius, això no em portarà? Pues no ho sé. Però una tortuga damunt d'un pal té que ser raro de collons. De collons. I ahí està, i a partir d'ahí tot canvia. Perquè ja l'altre entén algo del discurs i ja està, i tu te ho creus. Diu, això en la vida no paga. A mi me conten aquesta història i jo en Sant Demà estic igual o pitjor. Clar. A mi no me canvia res. Escolta, que m'estàs El contant. claven ahí, una història, i sempre tenen la història justa, això sí. És la història aquella que dius, és que és esta la que tenia que contar. Tu saps quina sèrie estic veient que també són grans mamadors, tots els seus protagonistes? The Crown. La de la història dels La reina de la reina d'Anglaterra. Elizabeth. Clar, que la Elizabeth. reina mare no va morir fa poc, la reina mare encara viu de 127 anys va morir- en el gin tònic. Correcte. No, Home, o sigui, era una gran bebedora. sí. I la conservava. Sempre es diu que la llegenda que es feia el seu gin tònic a l'hora del té. Exacte, o sigui, ella era... Veus? Quin fetge tindria aquesta dona. No, quin fetge, però escolta, va durar, és a dir, Sí. conservadeta en formol. Grans sèries, 98 anys. 98, I sí, afirmaríem, 98. i en salut, i fent gin tònics. Sí, eixa família, mira que... Imagina Carlos. Carlos, què Que tindràs? no- Vora 70 anys? 70-80 per no fer mai res, no? Això Carlos res. està major per a ser rei, però jove per a ser president dels Carlos Estats està Units. major des dels anys 60. Però pot ser, per a president dels Estats Units està fet un xaval. Exactament, o sigui, podria postular-se dintre de la Commonwealth, no? O els Estats Units no pertanyen a això. Tenim moltes coses que passen moltes en el coses, cinema moltes coses que americà passa al cinema americà, dona per a molt. Dona que per a podem, molt. pel que diem del menjar, ara avui en dia també és molt, també pel despreci cap al menjar. Tenen menjar a tope, se'n van al restaurant, demanen un plat, i després s'alcin i se'n van i no mengen res. Che, tio, menja't algo? Agarra... No has pegat ni un mos, No, fill peguen a meu? fugir i paguen. I no han demanat el compte, perquè clar. no hi ha temps de perdre el temps. Què va? Però una altra cosa, els dòlars Però pega tenen un mosset. en la butxaqueta com mig eixits. Es tenen plegats. Perquè ells fan pam damunt la taula. I ahí va. I no sé si has posat, perquè els dòlars són tots iguals, els bitllets, els de 100, els d'un dòlar, no hi ha colors, vull dir que igual els tres. Està Benjamin o està l'altre o està... Però tu no separen a mirar-lo. Ho deixen damunt la taula, $600 per 2 hamburgueses i una Coca-Cola. En els dòlars no apareixerà Garfield. És que m'ha vingut al cap a mi Garfield. Hòstia. Jo quan dic Garfield pensem en el gatet. En el gatet. En el gatet. Però està en $1, no? Vols És dir? que Garfield, això l'altre dia, per curiositat, no sé com vaig llegir que havien matat a 2 presidents, uno Kennedy i l'altre Garfield. Lincoln, tio. Perdona, Lincoln, Kennedy i Garfield. Garfield, Garfield, un home. era un president, Era un i president. el gat està basat en aquest home. Va ser el president més curt d'Estats Units. 6 mesos va durar, pobret. Home, com el papa aquell, no? Eixe tindrà un Joan bitllet? Pau I. Tindrà un bitllet? Garfield, a mi no me sona, Haurem d'investigar. El de $1, $20, 50 y uno de los 100, grandes, 200, que uno de son los 100. grandes, uno de los grandes. Uno de los grandes, pero que uno de los grandes son $100. Yo no la que ha puesto. Per acabar en el cinema, en el menjar no passa, així en València no passaria això. Así t'acabes la paella. Tu estàs en la taula. No, i fa falta una abuela ahí al costat. I entonces tu t'alces sense tocar el plat i el diu, senta-te ahí. Pega 2 cullerades més, acaba't això, va, agarra un poquet més, acaba't això, home, però I a tinc una favor. cosa, no passa en el cinema, però una miqueta sí que passava en El Padrino, per exemple, no? Quan se posaven a cuinar i fent aquelles converses abans d'anar a matar algú, se prenien el temps, no? Samarreta suar, un al telèfon, que per cert, els cables del telèfon en les pel·lícules americanes tenien 50 o 100 metres. Tu te l'emportaves en 2 estances més enllà, tancaves portes i el cable allà que anava. Sí, això és veritat. I la mare estava cuinant una salsa de tomata sempre i algú tallava amb una gilet l'all fins que es feia translúcid i mirava cada tall a la llum de la finestra que entrava mentre decidien matar a algú.
tot això te'n recordes, eh? O sigui, Sí. això sí que té que veure una miqueta més en la nostra manera de preparar les coses, que quan tu estàs preparant la paella, vale? Ja com eixe rite a poc a poc, no a l'americana. Vaig a proposar-te Digues. un joc, Ximo. Ara que estem parlant de cinema, Tira-li. Carlos té preparada alguna... Hi ha frases històriques doblades al castellà, en este cas, de pel·lícules de la història del cinema. Ell ens posarà una frase, no sabem quina, i al final del programa tenim que intentar esbrinar quina frase és. Jo sóc molt torpe, però ho No, jo avise. No, Ho intentaré. ens posem la vena abans de la ferida. Jo també ho intentaré. Però, i si no es dice el nom, intentarem anar pel camí del costat. Va, tira-li. Va, a veure. ¿Sabes de qué va Like a Virgin? De una chica que se cuela por un tío que tiene una polla enorme. Toda la canción es una metáfora sobre las pollas grandes. És l'encapçalament d'una secció de sexe. Hablemos de pollas, vamos a medirnos las pollas. Bon moment per a que parlem d'un tema de vital transcendència i intrascendència i que sempre està d'actualitat, el sexe. Vamos a medirnos las pollas. No nos chupemos... Això són frases també del cinema, també. Del cinema també. Això era de no nos chupemos las pollas todavía, era de... De quina pel·lícula era això? Sí, de Tarantino, i de Tarantino anem a la més famosa d'ell, podríem dir la que va guanyar l'Oscar, la de Travolta. Pulp Fiction? Yes! Yeah, Pulp Fiction. Que arriba el senyor Lobo i... No nos chupemos las pollas. Sí. Sexe masculí, vull dir... Anem a parlar jo no m'atreviria mai a parlar de sexe femení. Anem a parlar de lo que puguem, però misteri. Per això mateixa tenim un expert. Un altre expert. Això està ple d'experts. Ja saps que avui en dia... ¿Vostè què és? Expert. Baix de la taula tenim un caixó de taronges i està ple d'experts. Anem traient-los. Ja anem... Tu ja saps que avui en dia... Tu de què saps? Jo sé de tot i no res, sóc un expert. Soc un expert. O quan la gent diu, hi ha un estudi que hi ha un diu... estudi, sí. Però quin? Se coneix, no? Quin? Jo en el Se coneix tinc una anècdota d'un amic meu que li va dir, hòstia, has mirat el resultat de la primitiva aquella que varen fer fa 2 setmanes i tal? Diu, no ho he mirat, però no s'ha sentit dir res. Correcte. I en els pobles el no s'ha sentit dir res és molt bonic, perquè és veritat, si hagués tocat algo, sí. ja s'hagués transmès. Però estàvem parlant de sexe, perdona, estàvem parlant de sexe. Això ens entra molt bé en la filosofia popular. A mi m'agrada molt una frase que diu, plourà, i sobretot el que contesta diu, si s'aguanta així no. Quan no està plovent. Això és meravellós. No n'hi ha res més filosòfic que això. I més veritat. No, si s'aguanta. Si s'aguanta així... Com que té ganes, Clar. però no se't deixa anar. Clar, si s'aguanta així... Si s'aguanta així, no. Escolta, no plourà. Eixa frase és que... És bonica de veres, Eixa és clavada, Ahí... Eixa és... Bé, tenim el nostre expert que voldria jo que convidar-lo a que estigui amb nosaltres. Que isca del caixó. Està bevent aigua, sí. Senyor Pucio... Pre. No, senyor Pucio... Pep Pucio. Senyor Pep Pucio. Pepe, perdona, és que la qüestió del valencià... El Pepe. Vostè és Pepe Pucio. El Pepe també és, no? El Pepe? No li diuen el Pepe el Pepe, que ja hem vist que és pepperoni... No, allò que tenen entre les cames, el Pepe. El Pepe? També es diu el Pepe. Duo! Què collons és tu? Perdona, què collons és duo? Duo és l'expressió que estàvem buscant. Això ho diuen en pego, diuen duo. I verga, que també mos ve molt bé pel sexe. Sí, però verga ho diuen a Venezuela, tio. Pues verga mi pana és tota l'estona. Pues en pego sempre està en verga i duo. Que duo jo sé que molta gent no la coneix, és meravellosa. Home, perdona, jo no l'he sentida en la vida, duo. Duo sona al idò mallorquí, no? Vos te l'havíeu sentida? Tampoc, veus? Duo, però tal com sona, D-U-O, duo. Allò que són dos. Sona així, duo. Duo. Hi ha com una inflexió, Duo. I és dir, I això que és com ausaes. És com un ausaes, però... Mira! I fort, que és una cosa que... Si fos basco seria... No, i alces pedres. Duo, no ho he sentit en la vida. Pues és meravellós. És meravellós. I verga ho he sentit a Venezuela, Pues de Venezuela i pego deu haver alguna connexió. Verga, polla, sexe, estàvem parlant de sexe. Senyor Pepe, perdoneu sí, portem-la per on la teníem. Senyor Pepe Pucio, li puc dir Pucio, Pepe, vostè com s'estima? Pucio m'agrada molt perquè és un nom molt allatinat.
Sí. Perquè vostè és, no sé si és Puig o d'origen... No, és de sí. Soc cosí d'Augusto. Però vostè és Pucio, no? Es pronuncia Pucio. Bé, senyor Pucio, per a aquesta secció de sexe que vindrà quan vindrà, no vindrà sempre... El sexe sempre ve quan ha de vindre, però quan el busques no el trobes. I quan més te l'esperes no estàs preparat... Que és com les hòsties. Exactament. I res... I quin consell donaria vostè per estar preparats, senyor Pucio? A veure, jo no donaria cap consell per estar preparat. Jo el primer és tindre amor pel propi aparell. Per tant... La mitja de la gent que es gita amb molta gent és molt alta. Això és una feina enorme, també. Home, jo com a expert en sexe, jo m'he gitat amb molta gent. Clar, vostè ha de... Jo pensava que vostè era cèlibe. No, no, jo soc cèlebre. Cèlebre i practicant. Cèlebre i practicant. Home, perquè hi ha gent que, per exemple, és catòlic i no practica. A mi això no em dona. Però si és catòlic, practica. Perquè si alguna cosa bona té el catolicisme clar, és que pots confessar-te i en sant demà tira-li que t'ha pegat. Si eres calvinista... I n'hi ha que procrear, també. Hi ha que procrear. Però, escolta, dels pecats del piu Déu se'n riu i dels de la figa ni se'ls mira. Correcte. Vull dir, això és una dita popular que és així, i si no eres calvinista no tens cap problema. Vas i dius, escolta, m'he gitat en tot això que no tocava, fora de terme, etc. Penitència, tal... Una penitencieta, intenta no tornar-ho a fer... Mira 13TV, jo que sé coses... Això encara existeix? No ho sé. Ràdio Maria sí, perquè Ràdio Maria tu pots estar perdut enmig de jo què sé, del desert. El GPS no m'ha portat així, però Ràdio Maria se sentia perfecte. Devies d'haver preguntat que estaguera a Ràdio Maria. Por favor, senyor, indíqueme el camino. Indíqueme el camino, por Dios. No, però estàs perdut enmig del no-res. Però per què se sent tan bé? No va ni Ràdio Nacional. No. Che, tio, i bum! És com la Guàrdia Civil, que pam, estan allí. Hi ha una parella de Guàrdia Civil en un caminal. El Señor en sus días llegó a Judea i dius... No, i encara fan l'Àngelus a les 12... No, però, perdona, una cosa, parlant de sexe... Jo no estic clavant-me en ells. Fan programes... Les que estava escoltant-me l'altre dia un poc per documentar-me i... Tu saps que l'Àngelus és valencià? Ara que parlem de sexe? Home, yes. No, yes. No, de veres. Sí. És un invent de l'època d'Alfons el Magnànim, que va instaurar... Va ser Alfons el Magnànim? No, va ser després d'Alfons el Magnànim, però era valencià, no sé si era dels Borja, i això ja ho inventarem, però l'Àngelus a les 12 és una tradició instal·lada per un valencià. Jo crec que va ser Calixte III Alfons de Borja, Roderic, ja vaig dir, els Borja, quants eren? Els Borja eren fum. Bueno, un Borja... Gandia i Xati va estar ahí... Sí, va instaurar l'Àngelus. I Ràdio Maria veu d'això. Alexandre. O sigui, Alexandre seria que és el que ho instaurava tot. I el que més follava, vull dir, que també té que veure molt amb la secció de sexe valencià universal. Tinc un apunt, senyor Pucio. Digue'm. Això és la banda sonora de la secció. La banda sonora del Matalàs. De l'Àngelus. Jo tenia un amic, pobre, ja... I l'Àngel de Senyor anuncià Maria. Un amic que ja no està així. Però este amic treballava, era pintor, i una cosa que era sagrada era quan arribava a les 12, encara que estiguera l'alt de l'andàmit més alt de tots, saps? Feia l'Àngelus, saps? Hòstia, que bonic és això. Sí. Però saps en què consistia? Era meravellós. Ja veuràs. Baixaven, agarraven una litrona de cervesa, li pegaven dos tragos, se l'acabaven i es feien un cigarret. Tu lliges molt? Bo, jo soc comprador de llibres abans que lector. O sigui, jo tinc acumulador de papers a casa. Això és una malaltia, que és prou coneguda i que la té molta gent. Després, llegir-los fins al final, no tants, jo me'ls deixo. És bonic quan vas a la llibreria i compres llibres perquè... És una il·lusió, és orgàsmic. Ara, amb això de la Covid, és un... No pots tocar-los. Hi ha gent que t'ho porta a casa. Anar a la llibreria, obrir el llibre... I hi ha llibres que el diuen... Escudrinyar, no? Avui també vas a la llibreria, amb el tema del màrqueting, el 90% dels llibres posa Washington Post, la mejor novel·la de l'any. Però tu compres sí, a mi és que això no m'ha afectat mai. Jo llisc unes fulletes, Jo també, pam, i després pel mig. A mi m'agrada veure les primeres línies i després pel mig també. I ahir, no sé, tinc intuïció. Després he comprat merdes autèntiques que al cap dels anys elles soles s'han transformat en bons llibres. O sigui, no m'interessaven res al principi, i vaig dir, ostres, això què? I al cap dels anys dic, si és boníssim. Està el fenomen curiós d'aquest llibre o pel·lícula que en el seu moment
o no l'entén ningú o no triomfa i es fan una obra mítica. Ja. Inclús roïns. Gent que ha De que mort sense la fama. són tan roïns que es fan bons. Mira aquell director de cine Ed Wood, el Ed Wood, sí, el pitjor director de la història. L'altre dia el que vaig veure és un mapa d'aixòs que hi ha ara per Twitters i coses, que la gent posa mapes de tot, no? Hi ha webs de mapes. Els llibres més venuts de cada un dels països. Tu quin diries que és el llibre més venut a l'estat espanyol? De la història. La Bíblia. No, això no compta. O crec que no compta, o si compta no El llibre més venut de la història. Dona'm una pista. D'un autor que va morir fa poc. I va morir a Los Angeles. Va morir perquè estava viu. Va morir perquè estava viu, malalt. Ja no pot ser Belén Esteban. Ja no pot ser Belén Esteban. Malalta. Vale. Ruiz Zafón. Sí, senyor. Carlos Ruiz Zafón. Com és? La sombra del viento. Del viento. Aquell que anava per la biblioteca dels llibres i tal. Eixe posava que era el llibre més venut a l'estat espanyol en la història. Duo. Duo, això diem, duo. No, està, però que em va... Jo me'l vaig comprar i és dels llibres que m'he acabat, Me va encantar. Però després vaig dir, això no envellix bé. Vull dir... Estic d'acord. Jo també, en el seu moment tenia... Jo també l'he llegit, en el seu moment tenia un èxit bestial. Pel seu moment va ser la rebomba nuclear, i després me vaig llegir els altres dos que hi havia al voltant, no? Que era, jo em vaig quedar amb aquell. Marina, que l'havia escrit abans, i després no sé què dels llibres també. Però, i me va agradar, La sombra del viento, era un llibre... Però després vaig dir... Tema, Ximo, no, tu com a autor, com a lector, que no acaba llibres, no? Sí, com un gran lector, gran no lector de llibres. Com un gran no acabador de llibres. No acabador de llibres. En certa manera, això no sembla un sacrilegi. No acabar-los? Sí. No. Pobres autors. No, al principi deia, per disciplina els he d'acabar. Després vaig dir, no, disciplina la teua. Entretinc-me d'una altra manera. Tinc massa coses a fer, penses? No, clar, no, ja li he tret el suc que li havia de traure. Ja està. Però no acaben ni els assajos, a vegades. No vols saber què passarà? Alguns els he acabat, no puc dir que no els he acabat. Dels centenars de llibres que hi ha a casa, o milers, n'he acabat prous, però molts no els he acabat i no es tira de menys acabar-los. Me'ls vaig deixar en un bon regust. Tenia una altra feina que fer. Havia d'eixir a casa, havia quedat a sopar, jo què sé. I què penses d'aquests que rellegeixen llibres? A mi només m'ha passat en el teatre per una qüestió de l'ofici. És a dir, t'has de rellegir a Shakespeare. Ahí t'ho accepte, però jo, aquella gent, ara en xarxes... No em passa molt a mi, Estic rellegint-me qui siga. I jo dic, hòstia, com tenen temps? I ho diuen com si estigueren llegint-se tot el llibre... És veritat. Sí, tio. No, hi ha gent... Sí, com tenen temps. I després llegim més coses. Sí, com pot ser això? Tenen temps de fer tot això. No estaran enganyant-nos. No tenen que... Això ho deia el gran Carles Santos, no? Que deia, escolta, o tens criatures o eres artista. Això és... No? I dius... I tenia una part de raó, no? Total. Antes criatures, dius, no me puc dedicar a l'art. No, tens 24 hores per elles, després la resta em dediques ja a... Tires d'ofici. La resta et dediques a... No te poses creatiu, sinó simplement tires d'ofici. Sí, a l'hora 25 dius per tu. Exactament. Vaig a sentar-me a escriure. Este ratet vaig a fer 4 ratlles, o vaig a idear un espectacle o el que siga. Sí, però és veritat una cosa. Estan mentint-nos, no? Algú estan mentint-nos Són snobs. de dedicar-nos a això. No allò de, per a dedicar-te a això has de o patir o no tindre xiquets, no? Les dues coses són consubstancials. El romanticisme de l'artista... No, Picasso va destrossar això. L'home no va patir en la vida. I era un gran creador. Ja. O sigui, no me fotes. Hem passat dels llibres a la creació. Això té molt, Picasso, tu creus que no va patir? Com a creador, no? Com a creador, no ho sé, però en vida l'home no se'l veia patir molt, no? Té pinta d'haver viscut bé. Tenia pinta l'home d'haver tingut una vida graciosa. Però parlàvem d'escriptors, tu me'n vas dir un que això sí que patia per escriure. Home, Dostoyevsky sobretot. Dostoyevsky és el gran patidor, no? Tu saps l'anècdota eixa del jugador? De Dostoyevsky? Què? El llibre, no sé si te l'has... El jugador, sí. T'has llegit un tros? Sí. Eixe me l'he llegit. Eixe l'idiota me'l sé llegit. Eixe te l'has llegit tot. Pues El jugador, que és un llibre meravellós, que recomanaria a tots aquells que sí, però Dostoyevsky sempre. Bueno, parla de l'addicte al joc. Sí. Com era ell, Com era ell. La qüestió que, segons jo he llegit per ahir, l'home no tenia un clau. Si era addicte al joc, s'ho havia jugat a la ruleta o el que siga. I tenia un encàrrec per a fer un llibre. I en una nit, dis-li dos. Que tenia un deute. La llegenda diu una nit, sí. va escriure El jugador. I El jugador és... És un animal, veus tu això, el que significa l'addicció al joc, el pensar que pots abandonar, el que no. Però el tio diu ahí,
con 2 cojones. En Però una és que nit, abans se feia pam, així. el faig. Johann Sebastian Bach tenia 16 fills. Home, hi hauria que parlar de sexe a partir de Bach. 16 fills coneguts. 16 fills, no? Un d'ells era Juanito, no? Però com els alimentava? Espiritualment. Espiritualment i escrivint una missa per a cada dissabte. Clar, Cada dissabte tenia que presentar una missa que li la pagaven per alimentar a tot això. 16 fills, tu. Per tant, Que animal. l'home posava notes, cagava notes damunt d'un paper, però Ja. pim-pam, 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 pim-pam. Vull dir, ell pensava en la posteritat? No, de fet, Bach Pensaven en alimentar a la prole. alimentar... I quin patiment, no? De dir, ostres, i si se m'asseca l'intel·lecte? I si no puc escriure cap missa més? I l'home no, I en després, vida com no va guanyar res, Com escriuria 3 coses, tio? Si estàs ahí en la missa i ara... Bueno, la missa això i és la l'altre, faena, no? Això és qui pam, me paga? pam. Pam, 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 tiroré, pam, pam, pereré, pam, pom, pararé, tontin, tanta. Una fuga. Tiroré, pam, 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 pam. Rapidet. El que passa és que totes les feia bé. Però en el seu temps ningú li ho va reconèixer. Va ser Mendelssohn el que el va recuperar per a... I ara és com Bach. Patir o no patir. That's the question. Solano i Tur. Parlem de les coses intrascendents. La nit cremant, cinc pensant en mi, vull ser en festa. Estic molt afectat, perquè no veig jo el pronto, ni la setmana, Sí, te puc ajudar. ni el 10 minutos. No sé si puc ajudar, però així, a bote pronto, A bote pronto, sí. a bot pront, home, però el 10 minuts... No sé si s'edita això. Això s'editarà. No ho sé. Això, I per què es diria 10 Quin minutos? és Per què collons es diria 10 minutos? perquè es llegia en 10 minuts, no? El sobren la meitat, en sobren 5. Clar, sí, eren tot fotos, no? Fotonovela, que hi havia. Quina era la diferència? Era 10 minuts era el més baix, no? 10 minuts era... En lectures era de categoria. El més categoria és la Ola, i això segueix Hello, i això segueix sent. Eixa està en tot el món. Que això és la que te paguen les grans exclusives per ensenyar les grans cases, Ahí estem. i que encara jo la veig, jo la visite. I això, La Ola jo la visite, he de això jo reconèixer li ve a cert sentit. que jo la... Per què? Perquè era com el cinema en fulles. Això jo no ho tindré mai. I també perquè... Mai seré Spider-Man. I perquè tu dius, Però- tio, Ximo, vaig a veure el teu loft, no? I I dius, con todo lujo de detalles. este home s'ha guanyat el dret a tindre un loft i mos el mostra, Però en 20 fulles, a tot color. Vull dir, no en 5 fulles, en 20 fulles. a tot tens color. així una alfombra de tigre, això no està bé. I unes potes ahí d'àmbar de Ceilan. I Però dius, a mi, vull dir, m'agrada, que no és que m'agradara, però em pareixia bé, és gent que suposadament treballava. Bueno, una havien cosa fet de cinema, diners, perquè també va eixir Juan Ja. Villalonga, que no havia Sí, sí, tallat sí. en la vida, Sí. i havia sigut amic d'Aznar i tal, Havia fet diners, i ensenyava, havien fet diners. Ahí deixeu. estem en altre matís. I després hi ha molta fortuna sud-americana que no han treballat en la vida i estan ahí perquè, per lo que fos. Anem a Nosaltres deixar-ho ahí perquè si anem a la de presó. rendes no tenim. No en tenim. Ni està ni se l'espera. La Però- renta, la de la cada any, i això ja mos I fot eixa ja sí que de se vez en l'espera i duele. Però després estava la lectures, que era com bien, però més del terreny. Vull dir, no se n'anaven tot el rato a Guatemala a fer un reportatge de la rica del I sitio. era lectures, no? Si no Era lectures- Des Llavasaet. Un moment, jo vaig eixir una vegada a lectures. Oh. També t'ho vull dir, Joan. Oh. Jo vaig eixir una vegada, vaig tindre Lectures. una nòvia, Aprofundim, una mica per favor. famosa Necessitem ambientar això. Necessitem ambientar això. i un dia a casa me van dir no sabíem que estaves eixint amb X. I jo vaig dir, com és possible que hàgiu descobert que estava eixint amb X? I va dir, compra't la lectures. I allà hi havia un reportatge en la mar, gaudint de les zones de la mar i de la platja, amb una estupenda senyora meravellosa, en la qual vaig dir Una fera. Neta relació. Una fera. Un afer, i era, evidentment, no eixia el meu nom, eixia... Amb el nom. El seu nom era amb el Sardina, no. Eixia el nom d'ella acompanyada d'un senyor que en aquella època, escolta, estava de buen ver. Vull dir que la foto no eixia malament del tot. Sí. Ara seria una altra cosa, de compren tots els números de la edició i seqüestren-la. Però en aquell moment... Va, lectures, vaig eixir a lectures. Però... Però tu no ho sabies. Era un robado, però de veritat. De veritat, sí, Sí, de tio. veritat. Perquè avui fan robados, però són de mentira. Vull dir, ja està. Bueno, són cobrant, nosaltres no vam cobrar. Per doncs, això jo t'ho tu. dic, que els robados són Com a collons. mínim jo no vaig cobrar Bueno, res. La senyora no sé si va cobrar. No sé. tio. Bé, coses que ens han passat en la vida és eixir a la lectura, això és una... Passeu-ho bé, eh? Ale, ens veiem per ahí en les xarxes. Adéu, Això ja adéu. estaria, no? Solano i Tur.
Parlem d'allò intrascendent perquè és allò important.